trobaràs un munt de gent. Hola, soc l'Anna i us vull presentar el meu poble, Santa Eulàlia de Ronçana. Veniu amb mi? Espai veuràs tots els vitralls. El Vallès al mig d'arreu. Doncs ara mateix ens trobem al costat de la Font de la Figuereta, és una de les moltes fonts que podem trobar al costat del riu Tenes. El riu Tenes és el riu que travessa bona part del municipi de Santa Eulàlia. I pel costat aquí tenim el camí fluvial, que es pot fer amb tota la família, és un camí molt planer i molt fàcil de fer i és el que ens permet descobrir bona part de la flora i la fauna que té Santa Eulàlia. Santa Eulàlia de Ronçana és sinònim de natura. A més, els darrers anys s'han arreglat bona part de les fonts i s'ha recuperat bona part de la llera del riu Tenes. Per alguns dels trams del riu Tenes hi passa el sender ronçanenc. El voleu descobrir? El Vallès al mig d'arreu. Ja sé que m'enteneu. Doncs ara ens trobem a Rosàs, que és per on passa part del sender ronçanenc. És una ruta circular d'uns 20 quilòmetres aproximadament i es pot fer perfectament amb peu, amb bicicleta o fins i tot a cavall. Tot fent el sender ronçanenc podem visitar desenes de masies que trobem pel camí i un munt de boscos. Tenim la sort que Santa Eulàlia de Ronçana conserva molt bé la seva història i que té un entorn natural envejable i la veritat és que és un plaer passejar per aquí. Doncs us espero a Santa Eulàlia de Ronçana.